Avui hem conegut la sentència d'un dels fraus més importants a Espanya dels darrers anys, el cas Gescartera. Primero, que debemos condenar y condenamos a Antonio Rafael Camacho Friaza como responsable en concepto de autor a las penas de 8 años de prisión. En total, el propietari de Gescartera, Antonio Camacho, ha estat condemnat a 11 anys de presó. El tribunal també ha trobat culpables 7 acusats més, entre els quals l'expresidenta Pilar Jiménez Reina. En la mateixa sentència, l'Audiència Nacional absol 6 persones. A més, considera Caja Madrid i la Caixa responsables civils subsidiaris del gran forat econòmic i dels danys als afectats. El cas Gescartera va saltar al juny de 2001. L'Agència de Valors d'Antonio Camacho, que presidia Pilar Jiménez Reina, va burlar els controls de supervisió de l'Estat i va fer fonedissos 50 milions d'euros. Els estalvis d'uns 4.000 afectats, entre els quals diverses ordres religioses, una mútua de policia i orfes de la Guàrdia Civil. L'escàndol financer va esclatar a les mans del govern del PP i va provocar les dimissions del secretari d'Estat d'Hisenda, Enrique Jiménez Reina, germà de la presidenta de Gescartera, i de la presidenta de la Comissió Nacional del Mercat de Valors, Pilar Valiente. Però no es depuraran responsabilitats públiques ni polítiques. Els diners defraudats continuen sense aparèixer.